Amb el vot a favor de totes les forces polítiques, l'Ajuntament de Constantí ha aprovat en el plenari d'aquesta tarda congelar els impostos i taxes de l'any 2014 per tal de no pressionar més a la situació econòmica dels ciutadans. D'aquesta manera, l'equip de govern ha aprovat les ordenances fiscals de l'any vinent amb algunes modificacions pel que fa a bonificacions socials. En aquest sentit, en referència a l'IBI, s'augmenta la bonificació per a famílies nombroses del 5 al 40%. També es contempla una bonificació del 15% per a aquells immobles rústics amb solars nets amb l'objectiu de fomentar que estiguin cuidats. Sobre l'impost als vehicles de tracció mecànica, s'aprova un 40% als vehicles elèctrics o híbrids i un 10% als turismes que justifiquin la instal·lació d'un catalitzador per tal de reduir l'exposició atmosfèrica del CO2. També bonificacions per a l'impost de construccions i obres amb un 90% a aquells edificis o habitatges que hagin de suprimir barreres arquitectòniques o adaptar-se a les necessitats de persones amb problemes de mobilitat i un 95% als que instal·lin plaques solars, pateixin il·luminosi o siguin anteriors al 1940 i hagin de rehabilitar la façana. L'equip de govern també ha volgut tenir en consideració les taxes per obertura d'establiments, oferint bonificacions del 50% a aquells locals menors de 75 metres quadrats per tal de fomentar el comerç del poble. El mateix percentatge que s'oferirà a aquelles empreses que contractin fins a un any a constantinencs aturats i 75% si aquests són menors de 30 anys o majors de 50. La bonificació ascendirà, això sí, al 100% en cas que siguin aturats de llarga durada. Altres qüestions aprovades al plenari han estat l'escriptura d'obra nova de la llar de jubilats i l'acte de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Reus i Constantí per una banda i per l'altra amb els de la Selva del Camp, Perafort i els Pallaresos per tal d'acabar de definir el perímetre del municipi. L'únic punt que ha donat lloc a una mica de controvèrsia ha estat la modificació puntual del pom de Constantí per beneficiar alguns edificis del poble que per volum disconforme i normativa no poden canviar l'aspecte físic, però s'ha volgut tenir en consideració algunes necessitats de mobilitat com la habilitació d'un ascensor. Cristóbal Ramírez, del PSC, en aquest sentit, ha assenyalat que aquesta mena de modificacions es podrien veure com a tracte de favor polític, mentre que l'alcalde Josep Maria Franquès ha volgut recalcar que es tracta d'un benefici social per al veïnat, de manera que se garanteixi la seva permanència al poble. Tot i així, la proposta ha estat aprovada per unanimitat. Finalment, cal assenyalar que han pres possessió de càrrec a l'equip de govern dos nous regidors, Isabel Barrena, que substitueix a Miguel Ángel Ariz per part de CiU en serveis municipals i mediambientals, i Rubén Gras, que substitueix a Antònia García d'Iniciativa Verds en desenvolupament local. Els seus antecessors havien presentat renúncia en l'anterior plenari.